La gasolinera ubicada al costado del Parterre de Valencia ya es historia. L'antiga estació de carburants de la plaça Alfons el Magnànim ha estat desmantellada i s'ha urbanitzat i enjardinat la zona que durant dècades ha ocupat la gasolinera. Segons l'Ajuntament, s'ha transformat l'asfalt en vegetació i això suposarà nombrosos beneficis per als veïns com la millora de la qualitat de l'aire i també ajudarà a reduir les altes temperatures perquè disminuirà l'efecte illa de calor urbana. Les obres que han tingut un cost de 35.000 euros han permès complir una antiga reivindicació ciutadana de desmantellar la gasolinera pegada a una de les zones patrimonials i paisatgístiques més importants de València. A partir d'ara, l'emblemàtic ficus del parterre de 1852 podrà lluir en tota la seva esplendor sense l'ombra de l'antiga gasolinera.